El format de venda anticipada per la festa de Cap d'Any encara està a l'aire. Aquesta és una de les notícies més llegides aquesta setmana a Ràdio Tordera. En el número 5, la Diputació de Barcelona aprova destinar gairebé 400.000 euros a l'Ajuntament de Tordera perquè pugui tancar l'any sense dèficit i així assegurar la liquiditat del 2024. En el 4, Raül Gascón completa 5 etapes del Camí de Santiago amb cadira de rodes. Gràcies a la iniciativa magretenca Els Rodapeus, el tordereng ha pogut fer realitat aquest somni juntament amb voluntaris i 9 persones amb mobilitat reduïda i paràlisi cerebral. En el 3, el format de venda anticipada per la festa de Cap d'Any al pavelló encara està a l'aire. Es mantindrà l'aforament de 1.500 persones, però hi ha possibilitats que s'eliminin les entrades. En el 2, l'actor tordereng Jordi Siurana estrena la millor obra que mai no veureu als escenaris catalans, el Dau al Sec de Barcelona. La notícia més llegida d'aquesta setmana a Ràdio Tordera és que Santori traslladarà la producció de Tordera a Carcaixent, València, i mantindrà l'àrea de recerca i desenvolupament.